Hola, sóc en Dani i interpretaré a la Peyron Farma. La Peyron és un semimitxarol d'uns 15-16 anys, en plena adolescència, de la classe Roba Conjurs. Serà intel·ligent, perspicaç, no gaire fan de la propietat privada, ni tampoc de dir sempre tota la veritat. S'embarcarà amb la seva germana Bessona sol, tot intentant descobrir un món ple de màgia i de coses noves i excitants. Doncs bé, espero que ho descobrim tots junts i a veure si no la lleva gaire parda. Ciao, pescao!